L'Ajuntament de Riudarenes, juntament amb els experts de Jubilus, continuen fomentant l'Espai Respir, un espai destinat a la gent gran de Riudarenes que tenen necessitat de rebre atenció degut a nivells lleus moderats de dependència cognitiva. I alhora és un espai destinat a les famílies per poder disposar de més temps lliure. La necessitat de fer un espai com aquest, com l'Espai Respir, ve perquè és un col·lectiu doncs, que té molta dependència, no? Bàsicament hi ha gent doncs, que té dependència de tindre un cuidador les 24 hores del dia, llavors crec que és un col·lectiu que estava bastant oblidat en quant a activitats i coses d'aquestes, no? I poder fer un Espai Respir, doncs, on, com la mateixa paraula diu, la persona que acompanya sempre doncs, el malalt o la persona amb una incapacitat, doncs té aquestes hores de respir mentre ell ve aquí i participa d'unes activitats, no? I ens va semblar que malgrat potser no teníem els locals adients, perquè som un municipi petit i d'això, i jo hem acabat fent la biblioteca, hem acabat adaptant un local per fer aquesta activitat, doncs l'important és dur-la a terme per això, no? Perquè aquest col·lectiu doncs, necessiten d'unes activitats també per distreure's i perquè doncs, l'acompanyant doncs, tingui unes hores de que el seu familiar doncs, està en una activitat que es distreu i no està sempre depenent de l'acompanyant. No? L'aforament i l'assistència ve condicionada pels experts. Els grups que nosaltres estem formant ara de l'Espai Respira han de ser més reduïts, hi ha un cribatge, hi ha una selecció prèvia i una altra activitat que venim fent amb una altra franja horària és el taller de memòria. És un altre nivell amb les necessitats cognitives, però també en pretén una miqueta activar la gent amb exercicis i que siguin dinàmics i actius. Bàsicament el que fem són a dintre el mateix espai, fem tres àrees, val? Fem una primera part que és la benvinguda, on treballem l'orientació, bàsicament, i fem una primera part d'estimulació cognitiva. L'estimulació cognitiva ho podem fer amb exercicis, a vegades són fitxes, a vegades són material didàctic, i aquí treballem diferents àrees, treballem tot el que fa, tot l'espectre del que és la cognició. Exercicis d'atenció, concentració, llenguatge, tipus d'orientació també, raonament. I llavors hi ha una altra part també, un focus important, que és activació física, evidentment això no és un gimnàs, però sí que fem treball doncs, de psicomotricitat o exercicis de coordinació o d'activació física. I llavors la part, l'esfera emocional i de sociabilització és molt important. Com ho fem? Amb tallers específics a dintre el mateix espai, que són d'ocupabilitat que en diem nosaltres significativa, amb tallers de conversa, a vegades també podem arribar a fer algun treball manual, musicoteràpia, artteràpia, exercicis d'aquest tipus. La mare té demència, aleshores doncs, és un rato que li va molt bé. Al principi no volia venir, ho vam provar, li va encantar, i tant de bo fessin més dies. I fa molta cosa i li agrada, parlen, ella te diu que sempre que riuen molt. Pues amb això ja hi firmo. Des de la regidoria de gent gran tenen present que l'Espai Respir és un lloc que de mica en mica té més rellevància entre la població, ja que juntament amb l'equip de Jubilus els hi ha facilitat fomentar dinàmiques d'activació cognitiva, física i de sociabilització per les persones grans de Riudarenes i poder així col·laborar en una millora pel ciutadà.